Teniu el nas gran. Res més? No. Ah, no, és massa curt, minyó. Faig una finta. L'ha aconseguit. Sergi, de cantó. Revers. Ja esteu ferit. Ja us puc dir que estic enamorada d'un que no ho sap. Jo et deixo la paraula, tu em deixes el teu rostre. I el teu amor, de fet, serà com si fos nostre. Què? És que no et veus capaç de repetir les coses que t'aniré dient cada dia. Anant del barret tort, contemplar l'univers, per un sí o per un no barallar-me, o fer un vers. No tenir gens en compte la fama i la fortuna, poder amb el pensament enfilar-me